El Club Natació Terrassa buscarà un lloc entre els millors en la Copa d'Espanya de Clubs de Natació de Divisió d'Honor que arrenca aquest divendres a les instal·lacions del Sant Olaya de Gijón. És la competició de referència per equips de la temporada i aplega els 8 millors clubs de l'Estat en categoria masculina i femenina. A diferència d'altres edicions, el club agarenc ho tindrà més difícil per estar a podi. L'equip femení ha perdut peces importants respecte a la temporada passada, com Patricia Castro i, sobretot, Carmen Herrero i Marta San José, que han reforçat dos equips en rivals com són el Real Canó i el Mediterrani. L'objectiu passa per acabar entre la quarta i la sisena plaça, ja que Sant Andreu, Canó i Gredo San Diego són els favorits. En categoria masculina, el Terrassa està en condicions de millorar el cinquè lloc de l'any passat. Hi ha un grup de sis equips que opten a la tercera posició, ja que Sant Andreu i Canó estan a un altre nivell. La clau d'uns bons resultats passa pel rendiment de les segones espases de l'equip. El club arriba en bon moment i l'hem preparat amb totes les garanties possibles. És una competició on les segones espases són molt importants. És a dir, pots tenir un molt bon nivell, pots estar a dalt, en primera exposició, en primer, segon, tercer, però si la segona es passa, la segona nedadora o nedador que neda no és d'un nivell òptim, això ens perjudica molt. I tot és estar molt a dalt en primeres espases i que les segones espases intentin estar de la meitat cap amunt. El Club Natació Terrassa desplaçarà un total de 19 nedadors i nedadores, entre ells Albert Puig, tot i que l'agarenc no arriba al 100% després de la perforació de timpà que li va impedir participar al Campionat d'Espanya Absolut d'hivern el mes passat. La competició s'allargarà fins diumenge.